Benvinguts i benvingudes una setmana més a Espai Exterior. Un programa d'Espai Joves de l'Ajuntament de Palma. I recordeu que si teniu entre 14 i 30 anys, això és que vostre. Endavant! Dani, i tu empres internet? Claro, quan te penses que mires Espai Exterior i la gent de jove i activitats? Idò, tu sabies que aquest dilluns dia 17 és el Dia Mundial d'Internet? No, compte, compte. Idò, aquest dilluns 17 se celebra el Dia Mundial d'Internet. Impulsat per l'Associació d'Usuaris d'Internet, va començar aquesta iniciativa en el 2005. Tot per donar a conèixer les seves possibilitats. Així que amb les noves tecnologies, Internet ens ha obert un ampli ventall de possibilitats en el nostre dia a dia. I aquí volem fer-vos una pregunta. I tu, què faries sense Internet? Pues yo creo que no jugaría ni a la Play, ni tendría móvil, en plan intentaría hacer algo más de deporte y socializar un poco en plan mi día a día. Pues iría a pasear por la playa, estaría con mis amigos o haría deberes, leería y pues no sé, estaría tomando el sol, por ejemplo, dar paseos por sitios que no sea la playa y descubrir zonas que no haya descubierto. Quedar con la gente, avisándoles una hora de antelación antes, o cuando haya salido del instituto. En internet posiblemente estaría leyendo, dedicándole más tiempo a la lectura de libros en físico. También estaría dibujando y mejorando mi dibujo, perfeccionando mi forma de escribir y creación de mundo. Hacer Java. Seguramente me dedicaría más tiempo a mí mismo. I tu, que Dani? Què faries sense internet? Jo, Ainhoa, he viscut sense internet. Però això és una altra història. Perquè ara ve... com se diu això que m'agrada tant? Ah, sí, el raconet. Avui tenim una Marga, que m'està esperant. Així, que me'n vaig cap allà, perquè anem hores i no metros. Fins ara. Dóna-li records! Benvinguts una setmana més al raconet. Avui ens acompanya la Marga, dinamitzadora de creació artística. Com està, Marga? Bé, i tu? Molt bé. Estàs preparada? Sí. Idò, endavant. Coca-Roll amb panses o sense? Sense. Quin magatzem t'agrada més endreçar? Migjorn o llevant? Migjorn. Dolç o salat? Salat. Parxís o parxaise? Parxessis. Sèrie o anar a dormir prest? Anar a dormir prest. Ets de llapis o bolígraf? De boli. I de llapis, també. Migjorn o tramuntana? Migjorn. Cinema o teatre? Teatre. Ser o no ser? Aquesta és la qüestió. Bé, doncs, moltes gràcies, Marga. Ha estat un plaer tenir-te en el raconet. I t'ha agradat? Sí. I ja saps, estàs convidada a tornar quan vulguis. Gràcies. Bé, fins la propera setmana. Adéu! Adéu! Què te passa? Que no li has donat records? Se m'ha oblidat. Perdona, és que són nervis de raconet. Bé, no està res. I fins aquí el programa d'avui. Recordeu com us podeu seguir a les nostres xarxes socials i a la nostra pàgina web. Això ha estat Espai Exterior. Ell és l'Ainhoa. Ell és en Dani. I això és internet. Fins la pròxima! Adéu!